Alégrame el dia. Bé, he agafat un fragment d'una entrevista que vaig fer amb en Cristian, un mestre amb el que vaig coincidir en un centre, i em va semblar una persona molt interessant per la seva afició a la música. De fet, ell fa concerts, i per un tret que té, que és que fabrica cigar box guitar, que és un instrument molt peculiar. Naturalment, l'entrevista la vaig fer per la ràdio, la vam fer en el centre, com ara es veurà, en un centre que ens van deixar a la biblioteca per fer en un moment del migdia, i ara es veurà, i ara faré una mica la crítica del tema aquest de l'entrevista. Doncs endavant, imatge de l'entrevista. Jo t'he presentat així, però qui és en Cristian? Ostres, crec que no me l'havia fet mai. Bé, l'entrevista, doncs, van cometre diverses errades. Primer, no van calcular que quan els nois sortien al pati feien soroll. Per això poso la primera part, encara que potser és la menys interessant, perquè encara no n'hi ha el soroll dels nanos al pati. I poso una pregunta per no extralimitar-me del temps. Després van cometre una altra errada. Bueno, això no és una errada, és una característica del centre, i és que veieu que sona un timbre, que és que la gent, quan volia entrar o sortir, tocava el timbre del centre. I una altra, aquesta sí que és imperdonable, ens va passar que no van desconnectar els mòbils, en la qual cosa doncs van saltar en alguns moments de l'entrevista, van saltar amb algun que altre missatge. Mira, jo pots fer una bona definició. He llegit aquesta part, que la trobo molt humana, la torno a posar ara sense so, la trobo molt humana perquè a mi m'agrada preguntar sempre primer que la persona es defineixi com és, qui és, a part del que fa, no? I després ja començo a preguntar pel que fa, evidentment, no? I abans sempre faig una mica de presentació per trencar el gel. Doncs aquesta part és la més neta, perquè després ja s'embruta amb el so del pati. Tot i així es va poder salvar i es va emetre per la ràdio. Aquí al davant meu podeu apreciar l'instrument que va portar per mostrar-ho a la càmera i per fer una petita actuació musical. És un instrument que fabricaven els negres en les plantacions d'Amèrica del Nord, en el temps de... O sigui, no d'Amèrica del Nord, sinó en Estats Units. Sabeu que hi ha el nord-sud, el sud era la part esclavista, i fabricaven instruments musicals amb materials que tenien a l'abast, evidentment, materials pobres, com eren les caixes buides de cigars. I eren guitarres que tenien una corda, o 2 cordes, com a molt 3 cordes. És molt curiosa, em va agradar molt, o sigui, jo crec que va ser molt enriquidora aquesta entrevista, va ser molt enriquidor conèixer amb en Cristian. I res, dono per finalitzar l'exercici, encara que crec que m'he passat una mica del temps. Espero que us sabeu disculpar i que us hagi agradat aquest comentari que he fet amb els defectes una mica de la gravació aquesta, no? No hem utilitzat focus, hem utilitzat la llum natural, sí que havíem contrallum, però vam encendre les llums del sostre. Estem a la biblioteca del centre. Doncs, he dit, moltes gràcies i espero que us hagi agradat.